Hola, què tal? Com esteu? Normalment faig vídeos que tenen un tarannà una mica pedagògic i que aleshores faig en català i després també faig en castellà i en anglès perquè arribin més enllà de les nostres fronteres. Però avui volia fer un vídeo que només el faré en català perquè va més adreçat a dintre de l'independentisme. Llavors no tindria sentit tractar d'explicar-lo a gent que no coneix bé el context, no? I la cosa és que crec que estem davant d'un altre possible error que fem a nivell institucional, i és que crec que amb tota la repressió que estem rebent tenim una oportunitat per poder denunciar de manera institucional aquesta repressió i per diversos motius, no?, que ens tenen contra les cordes, doncs és possible que aquest dijous 25 de juny de 2020, en què es votarà el suplicatori a Laura Borràs, doncs això, es pugui no fer com crec que, com alguna gent creu que s'hauria de fer, no? Primer de tot vull deixar clar que, bueno, jo sóc un independentista d'esquerres, no tinc res a veure amb el PDeCAT, al revés, i no conec tampoc a Laura Borràs personalment. Llavors, bé, primer volia marcar una mica en el procés d'independència en el que estem. Després potser parlar una mica del cas de Laura Borràs i després de parlar una mica de la repressió en general, no? Ara mateix ens trobem en un moment de desorientació de l'independentisme, sobretot amb la protesta de que no hi ha unió, sobretot dels partits polítics no hi ha unió, no? Aleshores, bé, fins al 2017, amb el referèndum, doncs sí que va semblar que hi havia una unió, almenys aparentment sí semblava que hi havia una unió. I quina era aquesta unió? Bé, la unió era que els tres partits, o més, diguéssim, els partits independentistes i tota la societat volia la independència. La idea era intentar aconseguir un referèndum acordat per part de l'estat espanyol, perquè així seria un procés, doncs, complicat, però no d'enfrontament total. I aleshores, bueno, doncs el que es va fer és fer pressió per aconseguir això, i es van fer manifestacions de milions de persones durant bastant de temps, però com que això no semblava que feia efecte, doncs aleshores es va intentar un referèndum unilateral per pressionar l'estat espanyol, espantar-los amb la perspectiva de que es donés, doncs, no? Una mena de conflicte i que deixés en evidència l'estat espanyol a nivell europeu, amb la idea de que així, si sí, l'estat espanyol, no? Doncs perquè potser encara pot tenir alguns elements de democràcia, pogués acceptar-lo, i sobretot perquè la Unió Europea es mobilitzés també i pressionés l'estat espanyol per acordar aquest referèndum, no? Però què va passar? Doncs que l'estat espanyol està disposat a tot, està disposat a fer joc brut, i per ells la unitat d'Espanya és una cosa quasi sagrada. I això per una banda, i per l'altra banda la Unió Europea, doncs, no va sentir prou necessitat de qüestionar aquest status quo que té dintre la Unió Europea i amb l'estat espanyol, i almenys fins ara. Podria ser que sí que se'ls pogués doncs, forçar a Espanya, però de moment, doncs, això no va ser així, no? Més enllà de potser alguna trucada, doncs, el dia del referèndum de l'1 d'octubre perquè deixessin d'atacar la gent, i per això a la tarda de l'1 d'octubre, doncs, ja no va haver-hi repressió policial. Però més enllà d'això, doncs, no es va aconseguir res. Per tant, clar, això va deixar, doncs, ens va deixar molt desorientats, perquè el pla i la unitat que hi havia era sota aquesta base, però no hi havia més unitat. De fet, són partits molt diferents i tot, no? Per tant, ara estem en un moment en què ha començat la repressió de l'estat espanyol per doncs, decapitar i desanimar del tot i no, arrasar amb el moviment independentista. I per tant, amb aquesta repressió ha vingut la por, i la por sí que ha portat a la desunió, no? Però aquesta desunió és culpa dels partits, com normalment acusem, és a dir, és cosa dels partits. Doncs, a veure, imaginem-nos una situació en què l'estat espanyol no hagués recorregut a la repressió, no hi hagués aquesta por. Si s'hagués acordat un referèndum, ara hi hauria desunió entre els partits. No hi hauria desunió. Cadascú, doncs, apretaria i tal, però no hi hauria desunió, no?
O posem-ho en l'altra tessitura, no? Que hi hagués més repressió. Ara que s'està parlant una mica dels GAL, doncs imaginem-nos que el Deep State, no?, doncs decideix fer una mena de GAL contra l'independentisme català, doncs encara hi hauria més desunió, perquè la situació seria molt més tensionadora, no? Per tant, aquest impàs que en el que estem ara, doncs hem d'entendre que no és tant responsabilitat dels partits polítics, sinó que té més a veure amb el joc brut que està fent l'estat espanyol, amb la negativa total a parlar, que a un referèndum és impossible, que la independència no es pot parlar, ho diuen tots els estaments espanyols, no? I per tant, clar que voldríem potser que hi hagués, sota aquesta situació de repressió, molta valentia i que tothom fos valent, però la realitat és que no és així. I aleshores també hem de partir del principi de realitat i com que no podem anar renunciant als que no són tan valents, si algú té por, doncs l'important és poder-la reconèixer, poder-lo ajudar, i en lloc d'anar denunciant qui té més por o qui és més valent, el que hauríem d'intentar fer, no sé com, però el que hauríem d'intentar fer és poder-nos ajudar i anar convergint un altre cop i fent un procés de maduració que ens porti a poder gestionar aquesta por sense que ens paralitzi, sense que doncs no anem endavant, no? Per tant, també estem veient doncs quines són les diferents postures, una mica ara mullant-me una mica i perdoneu, però potser la CUP el que està, doncs, volem fer és desobeir, però tampoc sap com, ni sap com arrossegar prou gent a desobeir, per tant, així estem. Junts per Catalunya, doncs, ha fet algunes petites mostres de desobediència, i està molt bé això, però al mateix temps doncs també ha estat acatant i ha estat doncs a través de la policia detenint a manifestants independentistes, o sigui, també està en una situació. I Esquerra Republicana doncs crec que ha tingut, no?, s'ha trobat en una situació que vol evitar tot tipus de desobediència que impliqui repressió, i s'ha arribat amb una mena de idea que li evita doncs d'haver de reconèixer aquesta por i de poder justificar les renúncies, no?, que és que hem d'ampliar la base, no? Per tant, una mica cada partit està podent fer el que li surt, però la responsabilitat, tinguem-ho clar, és la de l'estat espanyol, que està apretant i té tots els mecanismes per fer-ho, i està apretant i està forçant a cadascú de la manera que creu que pot retrocedir i pot doblegar-se, no? Per tant, això crec que ho hem de tenir molt clar, no? Clar, en una situació així de desorientació i de que no hi ha unitat, la desunió enfront la repressió és normal que hi sigui, però també suma més, no? Més frustració, no? Crec que, tot i això, seguirem endavant perquè l'objectiu és massa important per nosaltres, i no perquè uns o altres fallem en algun moment, doncs ja ens tirarem els plats pel cap i desistirem d'anar a per el nostre objectiu de societat, no? Per altra banda, hi ha un tipus de repressió, que és una repressió cap a les idees polítiques, que, clar, això ho veiem molt malament d'entrada, i això ens permet unificar-nos més dintre de l'independentisme. Per exemple, el judici al procés, no?, que va haver-hi doncs per part del Tribunal Suprem, sí que ens va fer mal, però ens va permetre unir-nos, perquè malgrat doncs uns estaven a l'exili i altres estaven sent jutjats de diferents partits, ens va permetre unir-nos perquè tots entenem que està malament que ens persegueixin per les idees, i això encara ens dona més forces, no? Però hi ha un altre tipus de repressió, que és la que estan intentant, que és una repressió amb temes col·laterals, amb la qual amaguen que la repressió es fa per les idees i que es persegueix també les idees, però clar, t'acusen de malversació, com van fer en el procés amb molts dels acusats, els van acusar de malversació, o s'acusa de corrupció, com s'ha fet amb la, no?, doncs amb la Laura Borràs, o s'acusa de desobediència, com s'ha fet amb el Torra, o s'acusa de terrorisme, com han fet amb els CDRs, i per tant això és molt més difícil de defensar, i és, ens dificulta més la unió, perquè doncs un no es troba en aquesta situació i, bueno, doncs, si tu has sigut corrupte, si tu has pensat que fent terrorisme te'n podies en sortir, quatre bojos, no sé què, i això doncs està provocant desunió.
Bé, i aleshores, referent en concret a l'acusació que se li fa a Laura Borràs, jo no sóc un expert en comptabilitat o en adjudicacions de les administracions, però pel que he pogut entendre del que diuen l'Oriol Ponsati, que us deixo el vídeo aquí baix, i la investigació que ha fet en escrit l'Albano Dante Fachín, que també us deixo aquí baix, jo el que he entès és que la llei en aquest aspecte no és molt clara, i per tant milers i milers d'administracions ho fan com ho ha fet la Laura Borràs, és una cosa que està ben feta aparentment, tot i que com que no està tan clar se li pot donar la volta i dir que no està ben feta. Però d'aquí a dir que això és un delicte i que per aquest delicte doncs, tan monstruós se l'ha d'acusar de 15 anys de presó, doncs em sembla que és totalment absurd, no? Ara, aquest suplicatori s'aprovarà. Sí, segurament s'aprovarà perquè les forces nacionalistes espanyoles al Congrés són majoria i, per tant, sembla que ja tenen els vots per tirar endavant el suplicatori. Però què faran els altres partits, els que no són nacionalistes espanyols? O els que ho són, com Podemos o Más País, però que són demòcrates també, són clarament demòcrates? Doncs crec que és molt important. És molt important perquè ara podem fer una lluita contra el lawfare, això que és utilitzar la justícia per atacar políticament, prevaricant, coses que hem vist doncs, amb el cas català, coses que hem vist a Brasil, amb Lula, i coses que hem vist ara també que s'estan produint contra el govern espanyol del PSOE i de Podemos. No? Aleshores, crec que si estem interessats en netejar la justícia espanyola i diem que és molt difícil, doncs ara és una oportunitat per treure-li legitimitat i començar-la a qüestionar. Fixeu-vos com es va posar el Lesmes contra el Pablo Iglesias quan va qüestionar algunes decisions de la justícia, em sembla que era referent al procés català. Doncs Lesmes el va amonestar perquè, tot i que la justícia sembla molt forta, sembla algú que fa molta por, i la fa perquè et poden trinxar la vida, et poden destrossar, però també necessiten la legitimitat, no? La necessiten molt, perquè la justícia es basa en ser just, i la legitimitat, si no la tens, com demostres que el que faràs serà just, no? Aleshores, bé, doncs això és una mica com la monarquia, que semblava que no es podia qüestionar, que era inqüestionable, i s'ha començat a qüestionar, es comença a qüestionar, i cada vegada més, primer ve del carrer, també alguns partits s'hi sumen, doncs amb la justícia espanyola també cal fer, i la Guàrdia Civil, i també cal fer neteja de tot això, si és que, i per tant això pot interessar tant els independentistes catalans com la Podemos, no? Llavors, clar, també hi ha un altre aspecte que és la Unió Europea. La Unió Europea també veurà si hi ha una certa oposició o no hi és tant al suplicatori i a la justícia espanyola, no? Perquè la Unió Europea es preocupa, per exemple, de la justícia polonesa, que està actuant malament, i també està preocupat per la justícia espanyola. Però si és més o menys visible que la justícia espanyola actua malament, doncs la Unió Europea s'hi podrà ficar més o menys, no? A més, recordem que el judici, el procés, arribarà algun dia a Europa, i Europa també mirarà com els independentistes en conjunt i com altres partits han anat qüestionant o no, encara que no hagin pogut guanyar de revocar el suplicatori, però això s'ho podran mirar i serà important, no? A més, mirem per què serveix un suplicatori. El suplicatori va lligat a la immunitat que té un polític perquè no se'l pugui pressionar per prendre decisions d'una manera o d'una altra. Per tant, per tal de que un polític que fos criminal no pogués tenir el poder resguardar-se darrere la immunitat, existeix el suplicatori quan els congressistes l'aproven. Però per què existeix també el negar-se al suplicatori? Doncs perquè els congressistes podrien veure que malgrat que poder hi ha un delicte, que malgrat que poder hi ha alguns indicis, puguin valorar que el que s'està fent és més aviat persecució política i per tant s'hi neguin perquè si no doncs això afectaria tot el sistema democràtic. No? I a més fixem-nos que se li ha dit que se l'acusarà de 15 anys de presó per aquestes doncs, poder moviments comptables que no han sigut del tot correctes. Això vol indicar que és una gran falta perquè tots els congressistes ningú s'atreveixi
portar la contrària al Suprem i al seu suplicatori, no? I, a més, per si això no acabés de funcionar, doncs també han filtrat, des de la Guàrdia Civil, sembla que han filtrat a la premsa doncs alguns correus i algunes coses perquè també ningú s'atreveixi a dubtar que hi ha indicis i, per tant, ningú voti en contra. Però tot això ens està demostrant el fet de que facin, posin una pena desproporcionada, vulguin posar una pena desproporcionada o filtrin, això indica que els necessiten aquesta aprovació i, per tant, com més ens hi oposem, més força tindrà i menys força tindran ells, no? Perquè, molt bé, un altre argument que es dona, no? Els independentistes hem de mantenir la nostra honorabilitat i que cap ombra de sospita pugui... Vale, molt bé, això està molt bé com a plantejament de fons i el celebro i jo també el defenso. Però en aquí qui ha de demostrar honorabilitat és l'independentisme o la Laura Borràs, que doncs va dirigir l'Institut de Lletres Catalanes bastant bé, sembla ser, i que podria, que si la web, que si... O és la Guàrdia Civil, el Tribunal Suprem, l'Audiència Nacional, els que haurien de demostrar tenir una habilitat. És que jo crec que nosaltres no hauríem de comprar el marc d'ells, hauríem de tenir el nostre marc i no deixar-nos arrossegar, no? Una altra cosa que es diu és que, bueno, igualment no sumem, per tant, per què votar que no? Bueno, però a veure, si votar que no fos el vot, posem per cas, adequat, per què et plantejaries no fer aquest vot? Perquè et puguin criticar, perquè hi hagi una campanya de desprestigi dient que tapes la corrupció dels convergents i de que amb la bandera ens emboliquem per no ser jutjats. És per això, és per por. Llavors estem anant a remolc. I també hi ha un altre aspecte, que seria aquest de demanar que Laura Borràs dimiteixi abans que hi hagi la votació del suplicatori, perquè aleshores no hi hauria suplicatori que la portaria al Suprem, sinó que seria jutjada per un tribunal menor. Bé, això que es pot entendre molt bon, com un molt bon consell a nivell particular i que poden dir-li, escolta, Laura, que t'arrisques a algo molt fort, valora-ho, t'aconsellem que dimiteixi, seria millor, creiem, però això que està molt bé a nivell particular, privat, a nivell públic, com a declaració pública, jo crec que és totalment incorrecte, a part de que s'està ficant en una decisió que és d'ella, però a més, què s'està dient a la Guàrdia Civil? S'està dient, fabriqueu proves contra els diputats de la CUP perquè ells han dit públicament que acceptaran qualsevol mena d'indici i aleshores dimitirien. Imaginem-nos ara, per exemple, que per por a la Unió Europea o pel que fos, el Tribunal Suprem retira el suplicatori, el retira, i retira la investigació a Laura Borràs. Aleshores, Esquerra Republicana i la CUP seguirien demanant que Laura Borràs, com que hi havia indicis, se la jutgés? Oi que no? Oi que ja ho deixaríem estar perquè hi ha moltes altres coses i aquesta cosa realment només li estem fent cas perquè s'ha generat un tema mediàtic i s'ha generat un tema a través de la Guàrdia Civil i el Suprem? O sigui, una mica és això, no? A més, crec que no és un suplicatori que s'hagi d'entendre com que és a Laura Borràs, no? Jo crec que el suplicatori és el suplicatori de la justícia espanyola. I si amb el procés independentista, amb el judici al procés, ara veient que volen inhabilitar a Torra, veient que es porten els CDRs a l'Audiència Nacional, veient que s'inventen tot això, no és la nostra primera lluita anar contra aquesta justícia per denunciar que està fent coses flagrants? O és que ara direm, bueno, com, bueno, si es tractés d'un cas fortíssim d'assassinat o alguna cosa, seria una altra cosa, però és que, a més, no, ni la corrupció està clara, o sigui que això és una, és un muntatge, no? No és més important ara que el delicte que pugui haver fet la Laura Borràs, que s'està veient que és un muntatge i que per tant no podem agafar el cas de Laura Borràs desglosant-lo de tot, sinó que l'hem d'entendre en el conjunt. No és ara més important aquesta denúncia de la justícia espanyola, que això sí que és fort, és que no és una persona que ha fet un delicte, és un sistema judicial que està fent un delicte, no? O que suposadament està fent un delicte, no? Per tant, crec que això seria molt important. Fixeu-vos que si els partits independentistes catalans i independentistes bascos voten en contra, tenim 34 vots contra aquest suplicatori, no està malament. Però és que si a més si poguéssim sumar-hi el bloc nacionalista gallec,
Podemos i més país, arribaríem a quasi un centenar de vots, serien 99 vots. Bueno, pues això seria important. La llàstima és que doncs Esquerra Republicana i la CUP han estat més intentant mirar com podien evitar aquesta mena de conflicte entre saber que està sent perseguida Laura Borràs però no voler quedar com encobridora de la corrupció. Doncs si en lloc d'haver dedicat les energies aquí haguessin anat a convèncer doncs, a Bildu, al BNG, a Podemos, crec que doncs, hagués pogut ser més interessant, no? I ja per anar acabant, una consideració important. Si volem poder al·legar que Catalunya té una causa justa per la independència i que necessitem la independència per preservar-nos d'atacs com aquest i com altres, molts que estem rebent, no hem de fer que aquestes injustícies quedin invisibles, sinó que el que hem de fer és visibilitzar-les. Per tant, entendria que Laura Borràs no volgués anar al Suprem i volgués anar a un tribunal menor, ho entendria. És una opció que ella té i jo li respectaria. Però si ella és valenta, sap que no ha fet res delictiu i vol anar endavant, crec que és molt important perquè ens permet visualitzar la repressió que farà el Suprem. I per tant això ens dona elements per la causa justa. I ja, últim apunt per acabar, el president Torra sembla ser que pel Suprem també serà inhabilitat. Al setembre, sembla ser. Molt bé. Hauria Torra, Quim Torra, el president, d'avançar les eleccions perquè no el facin caure amb aquesta inhabilitació, perquè seria una deshonra, perquè estaria malament, i per tant, abans de que el destitueixin, apreti el botó d'eleccions? Bé, doncs crec per això mateix que he anat explicant, i això últim que he explicat, crec que no. Crec que el que ha de fer Torra és mantenir-se en el govern i ser destituït pel Suprem. Això sí que és fort. Que destitueixin un president de la Generalitat per haver penjat unes pancartes expressant la seva manera de veure-ho i el seu color polític i no estar representant a tots els ciutadans per una pancarta que denunciava una pretesa injustícia, fer caure un president del govern, això és fort, també això aboga per la causa justa. Per tant, molt important aguantar fins llavors, podem anar veient, doncs, mentre la societat civil es va organitzant i anem posant tot a lloc, el govern pot anar gestionant el Covid, pot fer aquesta taula de diàleg perquè es posi de manifest que no hi ha res a dialogar, que no volen dialogar sobre el més important, sinó simplement semblar que estan atenent el tema català quan no l'atenen, i ser destituïts pel Suprem. Això és importantíssim. S'ha d'intentar que el Suprem el destitueixi perquè aquesta és la veritable cara de l'estat espanyol i no l'hem d'amagar, l'hem de, al revés, fer més visible i després anar-la a denunciar a tot arreu. Bé, amb aquest vídeo espero que us hagi agradat, una mica llarg, però l'ocasió s'ho mereixia i espero que pugui servir, i fins al proper. Adeu!